aquest partit corresponent a la final del top 6 de primera catalana cadet masculina. Gran partit que ens oferiran Carles Vallbona, Balomà de Granollers i Sant Joan d'Espí. Segon classificat, Sant Joan d'Espí. Primer classificat i, per tant, campió del campionat de primera catalana. Cadet masculina, Carles Vallbona, Granollers. Sobretot el campió i moltes gràcies sobretot per la vostra presència. El número guanyador del sorteig ha estat el 895. Encara no ha sortit el guanyador. 895, color verd. 895, color verd.